Entenc que els convidats que hi ha aquí dalt, tots els que estem aquí dalt, ho tenim molt clar. L'1 d'octubre es farà amb convenciment, amb tota la presència dels que puguem, però tot i amb això observo que dintre del ventall de preguntes que la gent ens està fent és el tema reiteratiu, el tema estrella d'avui. De tal manera que us en faig tot un seguit d'esments. Repetirem possiblement el que s'ha dit, aquest convenciment, aquesta il·lusió, aquest plantar cara el proper 1 d'octubre, però us ho llegeixo en boca de qui ho ha preguntat i a veure fins on ells poden dir, perquè hi ha una cosa evident, i això espero que m'ho confirmin, sobretot els que estan en el joc parlamentari. No ens ho estan dient tot. És bo, suposo, una part de silenci, i amb això hi confiem. Us ho llegeixo. Situació actual. Si finalment, pels motius que siguin, no es pot fer la consulta, 3 punts. Quins escenaris es poden preveure? Quina proposta es pot fer a la ciutadania? Estan garantitzades les urnes per al dia 1 d'octubre? I el censo electoral? Pregunta dirigida al senyor Sardà. Vostè creu que tal com van les coses arribarem a l'1 d'octubre? O haurem de declarar la independència abans? Tot això va donant tomb sobre el mateix, entrareu tots en joc, però bé, és un max mic, una mistura. El referèndum es farà, tornem-hi. Si votem el 1 d'octubre, serà el mateix que el 9-N? Servirà per a alguna cosa? Aconseguirem ser independents? I aquí hi ha un tal Miquel, que és molt fi, l'he trobat per aquí, que em diu com he de celebrar el proper aniversari que tinc, el 2 d'octubre? En un país independent o no? Us ho deixo anar, és a dir, reiterem una mica més aquesta confiança, aquesta empenta, aquests moments que venim. Començo novament per la part d'aquí, de l'Ivan. És molt interessant que es facin aquestes preguntes perquè, sense ànim de generar dubtes ni de posar la por al cos a ningú, hem de tenir convenciment de que farem el referèndum, però també hem de tenir molt clar que tenim una sèrie de reptes per davant i que no està tot resolt, o com a mínim no està tot resolt en la mesura en què la part institucional no és l'única part necessària per celebrar el referèndum. Hi ha una qüestió que sí que seria important dirimir, i és que no es tractarà només de que celebrem el referèndum perquè ens reconeguin la independència. Perquè la independència no és que celebrem el referèndum i guanyi el sí. És a dir, a la comunitat internacional no fas una instància com en una associació i al cap d'un mes es responen i et diuen que t'han acceptat. És a dir, la comunitat internacional, que és realment el que ens fa ser independents, que els altres estats et reconeguin, que puguis comerciar amb ells, que tinguis interlocució, que estiguis a les Nacions Unides, funcionen per cooptació. Per tant, serà molt important que aquest referèndum, a part de ser net i que nosaltres ho sapiguem, que de cara a la comunitat internacional també ho sembli. Quina és la diferència fonamental que hi ha entre el referèndum que farem nosaltres i els exemples que s'acostumen a posar, que serien el del Quebec o el d'Escòcia? Que aquests dos territoris tenien acord amb els seus estats matrius per celebrar aquest referèndum. Si es compleixen una sèrie de condicions, nosaltres, que ja som estats reconeguts, us farem de valedors a la comunitat internacional, us ajudarem en aquest trànsit per acabar sent un estat. Nosaltres això no ho tenim. Per tant, no hi ha un manual d'estil que ens indiqui exactament què fem, o ens haurem d'anar inventant una mica sobre la marxa. Això no vol dir que no ho fem amb rigor i seriositat i ben assessorats, però no sabem què passarà l'endemà del 2 d'octubre. Que és molt important a tenor de la representació que tenim aquí. No ens podem permetre d'ara al 2 d'octubre que només fem campanya al sí. Fixeu-vos quina cosa us està dient un representant de la CUP. No, és a dir, hem d'aconseguir que aquells que no són favorables a la independència puguin dir alguna cosa. Perquè és que si no, de cara en fora, això no semblarà un referèndum. Si vosaltres us expliquen que a l'altra punta del món s'ha fet un referèndum i que no hi ha hagut un trist cartell de campanya del no, qui s'ho creu això? Això estarà manyat pel govern. Això és exactament el mateix que pensarà la comunitat internacional. Per tant, tenim per un costat una sèrie de partits, el PSC, Ciudadanos, PP, que han dimitit de fer això. No, el referèndum no es farà perquè hi ha el Tribunal Constitucional, perquè us ho impediran, perquè això és il·legal. Aquesta gent segurament no hi podem comptar, però el que ens diuen les enquestes és que una part dels seus votants
està a favor d'un concepte que és bàsic, que és el fet de que puguem decidir, que puguem votar, que es faci un referèndum. Per tant, haurem d'anar buscant la mesura del possible en els propers mesos, quan fem taules de debat com aquestes, quan fem discussions i contraposem arguments, representants on sigui, haurem de fer florar gent que ens pugui donar algun argument de per què no volen la independència. Si no, serà difícil. Si els 2,3 milions d'independentistes que vam anar a votar el 9-N som els únics que anem a votar el dia del referèndum, serà difícil que això ens ho reconegui a nivell internacional. O 2,5 o 2,6 és igual, és molt difícil que haguem doblat el nombre d'independentistes des del 9-N fins ara. Per tant, aquest referèndum també haurà de ser reflex de la societat catalana on existeix el sí i el no. Per què és important això? Perquè el dia 2 d'octubre, a qui es preguntava, diu, podré celebrar el meu aniversari, em sembla que deia, en una república independent? El 2 d'octubre tot serà exactament igual que el 30 de setembre. És a dir, el 2 d'octubre, si guanya el sí, el que tindrem són uns mesos per endavant en els que conviuran dues realitats. L'estat espanyol, que intentarà negar el resultat d'aquell referèndum, i una nova legalitat catalana, que intentarà imposar-se allà on pugui, intentarà interpel·lar la comunitat internacional, intentarà interpel·lar els estats perquè ens reconeguin. En quina mesura aquests estats aniran més o menys de pressa reconeixent-nos? Que aquest referèndum tingui una potència sòlida. I una potència sòlida vol dir que guanyi el sí, per suposat, i hem de fer campanya per això, però que hi hagi també una alta participació. Nosaltres, per suposat, el que no podem és entrar en el joc de l'unionisme que diu «Oh, és que si participa menys d'un tant per cent de població, aquest referèndum no és vàlid». Per suposat que no, i de fet la tan citada Comissió de Venècia, que se'n parla molt, recomana això, és a dir, per evitar boicots no hi ha una participació mínima. Però nosaltres, a nivell intern i per qualitat democràtica d'aquest procés, hem d'aconseguir que també aquella gent que no està a favor del referèndum i que no ho està per una qüestió demofòbica, perquè aquests catalans a la Constitució no se'ls reconeix el dret a la independència, perquè vindrà el Tribunal Constitucional, perquè us enviarem els tancs, perquè us suspendrem l'autonomia, no, no. Aquella gent que vol que es voti i que té els seus arguments per defensar el no, hem de poder interlocutar-hi i hem de poder parlar. No només perquè així serà més fàcil a nivell internacional que aquest referèndum, que el resultat sigui vinculant, que és l'important, no que es faci el referèndum, sinó que sigui vinculant, sinó també per qualitat democràtica. Perquè, mira, és que encara que l'Estat ens digui que no el farem, encara que els partits del règim diguin que no participaran, que això els és igual, que ells dimiteixen de discutir democràticament amb la resta de forces polítiques, nosaltres, per dignitat democràtica, busquem aquesta gent. I es preguntava una altra qüestió, que és el tema de les urnes i el cens. Això és una qüestió més tècnica, que segurament podran explicar el Turi, que està al Parlament, però sí que és veritat una qüestió. Tots aquests, és a dir, fins ara, la sensació que tenim una mica és que estem en stand-by, no? Estem en un estadi d'espera. I sí que és cert, i si som honestos, quan parlem amb alguna gent, fins i tot gent convençudament independentista, es generen certs dubtes, no? Aquí hi ha hagut preguntes sobre si es farà o no es farà el referèndum, ho tenim tot preparat, si reacciona l'Estat, etc. És molt important que el govern d'ara fins al dia 1 d'octubre comenci ja a fer passos irreversibles cap al referèndum, com és comprar les urnes, que ens hem quedat deserts amb el concurs i altres vies a través de la llei de contractes de sector públic per comprar les urnes en poques setmanes. Una mica després hem de veure les paperetes i les urnes. Hem de saber que hi haurà col·legis electorals, una altra qüestió que en parlarem després. Només en aquest cas, quan la gent comenci a veure que hi ha una diferència entre el que està passant ara i el que passava al 9-N, que també és una pregunta que es feia abans, només quan comenci a veure que això realment va de debò, que no és una consulta participativa, que el 9-N, que l'1 d'octubre si guanya el sí realment ho aplicarem i serà vinculant, només quan la gent comenci a veure això es convencerà. És a dir, que aquests dubtes que ara apareixen i que afloren fins i tot dins de l'independentisme començaran a mimar la mesura en què la gent vegi que realment el govern està prenent decisions, però que no són decisions retòriques només, sinó que són decisions efectives, que signen decrets, que l'Estat comença a portar al Tribunal Constitucional aquests decrets i que nosaltres ens mantenim estoics, ens mantenim ferms en la determinació de votar l'1 d'octubre. El govern de Catalunya no, perdó, el govern de Catalunya no fallarà i és evident que el referèndum serà legal, perquè a diferència del 9-N, el referèndum penjarà d'una llei que ja es presentarà dimarts vinent. Dimarts vinent al Parlament de Catalunya i a la tarda al Teatre Nacional de Catalunya ja es presenta la llei que serà aprovada al Parlament de Catalunya, quan toqui aprovar-la, de la qual penjarà el referèndum. De manera que la ciutadania respondrà. La ciutadania respondrà
si té dos convenciments. Primer, que els dirigents polítics, els nostres representants democràtics, estan disposats a arribar fins al final. Dos, la ciutadania en respondrà si finalment el referèndum és de debò, és a dir, que té conseqüències jurídiques. Bé, això és el que es tracta de garantir. El nou, que hi hagi un abans i un després del referèndum. De fet, jo crec que valdria la pena que no ens neguitegéssim gaire. A Madrid poden fer-ho tot. Poden fer-ho tot. Poden aplicar l'article 155 de la Constitució. Encara tenen una altra eina més fàcil de fer servir, que és la Llei de Seguretat Nacional, que els permet que un divendres qualsevol, en un Consell de Ministres ordinari, sense necessitat de passar pel Congrés ni pel Senat, puguin retirar qualsevol competència que avui dia estigui exercida pel govern de Catalunya. I encara tenen una altra eina. La nova llei orgànica del Tribunal Constitucional, que permet que el mateix Tribunal Constitucional, els mateixos magistrats, sentenciïn i executin. De manera que, què poden fer? Ho poden fer tot. Justament perquè ho poden fer tot, val la pena que no ens neguitegem. Que nosaltres, ara, tot depèn només de nosaltres, que és el que realment amb ells els genera pànic. Perquè saben que ara ells només tenen com a escenari atemorir-nos. De manera que serien excuses de mal pagador, serien excuses de mal pagador, de fet seria inadmissible que el nostre govern no acabés la feina. De fet, ens n'hauríem d'anar tots cap a casa avergonyits, amb el cap cot. Si no féssim el que ens hem compromès a fer, des d'en Puigdemont fins a en Junqueras, tots cap a casa. I els de la CUP, com que no estan al govern, no se n'haurien d'anar cap a casa, però no podrien sortir de casa. Vol dir que ningú no tingui cap dubte. I farem allò que ens permet fer les eines que ens ha donat el poble, i si no seria una traïció. De fet, cometríem una traïció. Vol dir que val la pena que també ens traiem pressió de sobre. Ho farem perquè tenim les eines per fer-ho. Dos, és cert, des de Madrid estant, poden fer-ho tot. Si ho fan tot, què farem? Doncs ja ho sabeu. No cal que ho diguem. És evident que si ens intervenen, haurem de fer alguna cosa. Ara bé, improvisem? Sí, és veritat, improvisem. De la mateixa manera que el Francesc Macià, suposo que 24 hores abans de proclamar la República el 14 d'abril de l'any 31, 24 hores abans, potser mai s'hagués pensat que la proclamaria, oi que no? Perquè tot el que estem fent ni tan sols estava previst que ho viuríem ara. Vol dir que haurem d'anar fent pel que ens trobem. El que és evident és que en el Parlament de Catalunya hi ha una majoria independentista, que volem fer les coses ben fetes. Per això l'encerta el president Puigdemont, l'encerta quan diu, encara que sembli estrafolari, nosaltres fins l'últim moment estem disposats a negociar. Que quedi clar que són ells que ens aboquen a la unilateralitat. Vol dir que disposats a negociar, sí, fins l'últim moment. Perquè, a més, va amb la nostra manera de ser dels catalans, ser pactistes. Ara bé, d'igual manera se'ls diu, si no voleu negociar, sapigueu que com que tenim les eines, ho farem. Vol dir que hem de ser capaços de fer entendre a tothom que si poguéssim negociar, negociaríem, però que si no volen negociar, ho farem.
Vol dir que serà més difícil? Sí. Haurem de ser uns camàlics, uns bastaixos. Haurem de posar-hi encara més esforç. Però el que és evident és que els col·legis electorals els obrirem. De manera que en els propers mesos viurem un setge. La Caixa no vol que res canviï. El Banc de Sabadell tampoc. De fet, si la Caixa volgués que fóssim independents, potser ja ho seríem. Foment del Treball no vol que siguem independents. Durant tants anys han acumulat tant de capital gràcies al butlletí oficial de l'Estat que no tenen cap interès que res canviï. Què tenim al costat? El poble. Treballadors, els sindicats de classe, els autònoms, la petita i mitjana empresa, és a dir, la gent que sempre ha treballat en aquest país. Vol dir que aquesta gent, els que tenen tant de capital, en aquests propers mesos faran unes campanyes extraordinàries. Els mitjans de comunicació també de casa nostra intentaran crear divisions, tal com deia en Jordi, crear desànim. Oh, vol dir que més que mai haurem d'activar-nos nosaltres, ser capaços de ser molt didàctics, molt pedagògics i sobretot la idea més potent, que tot el que volem fer ho volem per a tothom. Per a tothom. Es pensi com es pensi, perquè tant compatriota és un català que és independentista com un català que pensa de manera molt diferent. Jo sempre dic el mateix. Jo estimo molt Catalunya, com vosaltres. Soc independentista des de molt jovenet i tinc 64 anys. Però estimo més la meva família. I a la meva família hi ha gent que no és gens independentista. I crec que aquesta és la idea bàsica. Es pot estimar molt el país, però no necessàriament s'ha de ser independentista. Si som capaços de transmetre aquest discurs, jo crec que ens fa guanyadors. I sobretot ens fa guanyadors pensant en la victòria l'1 d'octubre. Bé, com veieu, som diferents, però estem molt units en el projecte. L'altre dia li deia al Pablo Iglesias, li deia, és cert que la CUP, PDeCAT i Esquerra hem tingut accidents. És cert que n'hem tingut. Però no cal que ens els retraieu massa. Primer, perquè hem estat capaços de corregir-los. I en segon lloc, perquè vosaltres no heu estat capaç d'ajuntar-vos ni un bri amb el PSOE, ni el PSOE amb Podemos, per tal de fer fora els corruptes del Partit Popular. Vol dir que a casa nostra ho fem tot bé? No, segur que no. Però que ningú tampoc vulgui donar-nos lliçons. Perquè si els anticapitalistes de la CUP, amb els socialdemòcrates d'Esquerra i amb el centre-dreta, centre-esquerra del PDeCAT, no, dic això perquè no sé ben bé com dir-ho. Bueno, no. El Jordi m'entén perfectament que no hi ha cap mena de mala intenció. Ho sap perfectament. Però si som opcions polítiques tan diferents, i som capaços de construir conjuntament un projecte cap a un procés constituent, que ningú no vingui a donar-nos lliçons quan els altres no han sigut capaços de fer fora els lladres. Molt bé. Perdoneu, Anna o Mònica, alguna de les dues pot pujar aquí dalt? Un momentet, Mònica, sí. Endavant, li passo ara en Jordi. Bé, no, escolteu, jo torno a el que deia abans. És a dir, estem caient en el surrelat. Quan l'Estat espanyol convoca unes eleccions o a un referèndum que no en convoca massa, també fer un a l'Estatut, algú comença dient, però tindreu les urnes, tindreu el cens, tindreu això? És a dir, ens fan caure amb nosaltres amb una explicació i unes exigències que jo us demano que no perdeu el temps. Si ara aneu a casa vostra i entreu a Amazon, teniu urnes fetes a fora d'aquí per un preu molt mòdic al cap de 4 dies, però no sé què. Algú us creu que ens entrebancarem per les urnes?
Algú ho creu? És a dir, si us plau, no hi perdem més el temps, i qui diu les urnes diu el cens, i qui diu el cens diu tot. Escolta, que no és la primera vegada que farem eleccions, que les sabem fer, que la Generalitat hi ha gent molt experta, no caiguem en aquest relat. El relat els hem de traslladar amb ells. Què fareu vosaltres? Perquè vosaltres teniu un estat, vosaltres teniu una clavegueres, vosaltres teniu moltes coses, vosaltres teniu la Constitució, l'article 155, que amb l'article 155 passa una mica com el Quijote, que tothom en parla i ningú se l'ha llegit i no sap ben bé què vol dir. Però vosaltres, però vosaltres hi ha una cosa que no teniu, que quan parlem d'eleccions és el més important, a veure si ens n'oblidem. En unes eleccions què és el més important? Les urnes? El cens? Els col·legis electorals o la gent? On està la gent? Amb la democràcia. Qui vol treballar perquè tothom voti sí o voti no i ens hi trencarem la cara pels del sí i pels de no vagin a votar? Nosaltres. No caiguem en el seu relat de què farem si no tenim això, si no tenim allò. No, traslladem-nos el problema. Perquè el 9-N també van dir que no hi haurien urnes. I tu, Joan, te'n recordes, quan vam anar al Congrés dels Diputats, el Joan Herrera, la Marta Rovira i jo, se'ns en van enriure. I jo recordo que li vaig dir al Rajoy, la frase aquella del Mandela, tot sembla impossible fins que es fa, i el 9 de novembre hi haurà urnes. I el 9 de novembre van haver-hi urnes. I més que urnes, i més que urnes va haver-hi gent, perquè el que seria devastador és que hi hagués les urnes, hi hagués el cens, hi haguessin els col·legis, i a les 9 del matí, quan connecten els mitjans de comunicació, diguessin, i la gent? Per tant, escolteu, l'actitud, el govern ho tindrà tot garantit, que és veritat que hi ha una cosa diferent amb les altres eleccions, que és que hi haurà un estat que no pararà d'emprenyar, però no som il·lusos, ja ens ho pensem, i per tant això ho farem. Segona cosa, a partir de dimarts veureu que això no és un 9 de novembre, perquè la llei que presentarem serà molt explícita amb això. I per tant, aquest no és, com que aquest sempre hem dit que és un país no de diumenge, és un país de dilluns, i l'1 d'octubre és un diumenge, i la feina de debò començarà el dilluns al 2. I el 2 és implementar-ho. I el 2, si guanya el sí, declararem la independència. I el 2 ja tindrem a punt tot el marc legal que ha de garantir fins al dia que aquest país aprovi la Constitució. Seríem uns insensats al Parlament i al Govern si només penséssim fins l'1. Perquè hem de pensar en l'1 i sobretot en el 2. Si l'1 guanya el no, el president ha sigut molt franc i el govern ha sigut molt franc. Si guanya el no, vol dir que aquest país vol seguir sent una comunitat autònoma, vol dir que els que hem iniciat aquest procés ho hem fotut molt malament i hem fracassat i ho hem fet malament, i escolteu, s'ha de dir, i el 2 es convoquen eleccions autonòmiques immediats, ja està. Però si guanya el sí, que tothom també tingui clar que el 2 es declara la independència i s'implementa la independència, que ho tingui clar tothom. I aleshores, i aquest és el tema. Per tant, no, ho dic, no és per buscar un aplaudiment, és perquè tothom ho tingui clar. I per tant, ho tindran clar, i per això jo estic segur que hi haurà una participació molt alta, perquè els que garantirem que la gent pugui decidir si això és, aquest país és independent o no és independent, som els del sí. Perquè aquells que els estaran dient, els Garcies, els Viols, les Arrimadas i els Icetes, que els estaran dient a la gent no aneu a votar, els estan dient una diferència. Si guanya el no, votem i guanya el no, com deia el Joan, ens haurem guanyat un dret i ho podrem tornar a intentar, però si guanya el sí, els del no no ho podrem provar mai més, perquè no hi ha hagut ningú que s'hagi independitzat d'Espanya que hagi tornat a voler a ser d'Espanya. Per tant, els estan estafant. Els estan estafant, no? Per tant, escolta, actitud. Jo només demanaré a la gent, al govern, sabem el que tenim entre mans, sabem el nivell d'exigència, el Joan té tota la raó del món, en què si hi ha una cosa per la que no podíem fallar és per incompetència nostra, i per tant, escolteu, aquí hi ha gent, i gent molt bona, que ho està treballant tot, no ho podem explicar tot, ens estem enfrontant a un estat que ja hem tingut tastos de que està disposat a utilitzar les seves pitjors arts per intentar que això fracassi. Fem aquesta cadena de confiances, dimarts tindreu molta informació. Normalment, com fem un anunci tots junts, com va ser la data i la pregunta, se n'enfoten, i al cap de 24 hores ja hi ha una querella, jo us puc assegurar que dimarts no se n'enfotran ni riuran, eh? Quedaran glaçats dimarts. Dimarts quedaran glaçats. Dimarts,
Dimarts qui somriurà és aquella gent que veurà la determinació. Per tant, escolteu, concentrem-nos a cadascú el que es toca. Això ha funcionat perquè cadascú ha sigut autoexigent amb ells. Jo per això demano de dir, escolta, tingueu confiança en nosaltres, la gent que porta el referèndum des del govern té, amb la CUP i Junts pel Sí al Parlament estem fent tota la feina i fem allò punta de coixí perquè surti millor. I d'avui a demà encara estarem retocant cosetes de la llei, agafant propostes de gent que molt honestament ens ho dirà, de cada un dels diferents col·lectius, però que dimarts ja ho veureu. Siguem autoexigents amb nosaltres. No perdeu el temps, que algú us digui hi haurà urnes, hi haurà cens, hi haurà això, no. I el de l'aniversari del dia 2, si és molt, molt, molt patriota, no hi haurà lloc més maco que celebrar, i no és per un tema de centralisme, que el parc de la Ciutadella pogués celebrar l'aniversari, perquè serà el dia que declararem la independència. Quina sort que tindrà. Sí, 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 no, hi penso. Perdoneu-los la llicència, penseu que estem en una sobretaula i que repetiran cafè. És algo obvi, vull dir, no hi ha cap problema. Bé. Esas preguntas de que si habrá urnas, de que si votaremos el día 1, que qué pasa el día 2, son los reparos que os decía antes, de que nos da miedo ir a algo desconocido y que además es algo muy grande, construir un país nuevo, donde hay algo... Perdón. ¿Estar vale? ¿Sí? Vale. Nos alegramos de que no haya sido nada, ¿vale? Os decía de que son los reparos esos de que nos da miedo ir a algo tan desconocido y tan grande como hacer un nuevo país, pero lo vamos a hacer. Hay cosas que no sabemos, el pueblo no sabe, por supuesto que sí, pero ¿vosotros pensáis que el gobierno lo ha hecho mal hasta ahora? Yo creo que lo ha hecho muy bien, ¿no? Por lo tanto, ¿por qué no vamos a seguir confiando, aunque no sepamos lo que hay detrás? Que nos podemos imaginar, la ley internacional, y no estoy en el gobierno, ni sé nada, ni hablo con los diputados, etcétera. Pero lógico de que nos basemos en una ley internacional que España no habréis oído en ningún momento nombrar, porque no le interesa. Nada más habla del famoso artículo 2 de la Constitución. Pero es que resulta que la legislación internacional está por encima de la Constitución española. Porque si no, ¿para qué servirían los tribunales internacionales? Y en eso se basará, y yo pondría la mano en el fuego y apostaría ahora todo lo que tengo, a que en eso se va a basar lo que nos van a hacer público el martes que viene. Pero es que estamos en una partida de póker y España está pidiendo que Cataluña enseñe las cartas. ¿En qué partida de póker se juega con las cartas boca arriba? ¿Qué pasa? ¿Que ellos tienen malas cartas y Cataluña, y el martes supongo que lo que va a presentar es dos ases escondidos? Y eso es lo que tienen miedo. Y por eso el otro día, cuando ya se dijo que el martes se va a hacer público, para que todos sepamos lo que ha estado haciendo el gobierno y dar explicaciones al pueblo, qué es lo que tiene que hacer un gobierno, y el señor Iceta en el Parlamento, ya dijo, es que resulta que se va a hacer público antes del Parlamento. ¿Por qué no en el Parlamento? Lo dijo, no. Y se puso a chillar histérico porque quería... No, exacto. Pero eso es lo que no podemos permitir. Y por lo tanto tenemos que apoyar a nuestro gobierno, que hasta ahora lo ha hecho muy bien, y hemos de seguir apoyándolos, ¿vale? Y si ocultan cartas, muy bien ocultadas. Porque no vamos a jugar una partida de póker con las cartas boca arriba, mientras el otro tiene todo a su poder. Es decir, el Tribunal Constitucional, la famosa Constitución, las clavagueras del Estado, todo. Incluso las Fuerzas Armadas. O las leyes que estaba diciendo Joan hace un momento. ¿Quién? Eso es lo que tenemos que hacer. Lo que decía hace un momento, tal. Tenemos que estar a las 8 de la mañana a los colegios electorales, a miles de personas. Exacto. Y si hace falta, y supongo que al final nos obligarán, a coger el saco de dormir e irnos a defender el Parlamento físicamente,
a dormir ahí delante miles de personas para que no pasen, porque no pasarán. Ganaremos el referéndum y no pasarán. Sí, sí. Disculpe, señor. Sí. Escolti, escolti. Cap problema. És a dir, les intervencions espontànies seran ben acollides, però valori que no tothom pot començar a parlar estona llarga. Està bé, les intervencions espontànies fins i tot s'agraeixen. És una sobretaula. Bé, veig que el tema dona per molt. Quatre pinzellades més que segueixen donant sobre el tema. El tema d'avui va més enllà de l'1 d'octubre, però veig que bé, que ens centra molt l'atenció. Quatre pinzelladetes més que acaben de complementar el tema. S'està informant prou la gent gran sobre la independència? Ai, la gent gran. La gent gran és potser la que té més preguntes. Aquí està en que ens diguin especialment aquest sector de gent gran on els hi va quelcom més que la subsistència, sinó que potser arrosseguen una por ancestral i que també tenen una por per l'esdevenir econòmic o de benestar. Una altra, què podem fer, com podem donar arguments als nous catalans, és a dir, els que van venir ja fa 10 anys, fa 20 anys, fa 20 anys, per fer-los veure que el nostre futur és millor si votem que sí? Quan es podran pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana? És a dir, aquest ja dona per suposat en que ja ho tenim filat i que hi haurà una resposta. Sí, aquí ja es barreja més, el funcionariat. Bàsicament això. Sí? Bé, en Jordi. Sí, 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 perfecte, perfecte. Era... Bé, pel que fa a la gent gran, la gent gran té por. Mireu la sala. Jo estic admirat de la gent gran, perquè a més la gent gran d'ara és aquella que ens aporta aquella actitud. Aquest país és el que és gràcies a vosaltres, pel que vau fer quan les coses eren molt més complicades. I per tant jo només tinc que reconeixement a la gent gran que sou aquí, perquè si no us va fer por, si no us va fer por a la dictadura i vau mantenir les essències d'aquest país, fer por un tribunal constitucional i una fiscalia de pandereta. Què us ha de fer por? Segona cosa, i sigui un tema de la gent gran, que n'hi ha que com que el que utilitzen és el discurs de la mentida, no de la por, de la mentida, doncs hi ha tot el tema de les pensions. Suposo que tots heu vist que si hem de patir per les pensions és seguir sent de l'estat espanyol. Suposo que ho veieu, que inclús ara hem de demanar un préstec per parlar. Jo a totes les xerrades dic el mateix, a totes. La gent gran d'ara, els que cobreu pensió d'ara, no heu de patir per la pensió, guanyi el sí o guanyi el no. La pensió és un dret personal, no territorial. Treballeu i cobreu una pensió perquè us ho heu guanyat, perquè heu pencat tota la vida. El que us mereixeríeu seria unes pensions més dignes. Però si algú avui, en comptes de viure a Sant Oliva, demà es diu, me'n vaig a viure a un altre lloc perquè ja fa massa temps que estic aquí, me'n vaig a viure a la Patagònia, que és el lloc més proper que he trobat. A final de mes tots diríeu una entitat financera i veuríeu que us han ingressat la pensió. Per què? Perquè és un dret personal i no és un dret territorial. La teniu guanyada. I això és així. Allò no van funcionar a pagar les pensions a veure si estan a Catalunya. Déus en enguard que a l'estat espanyol se li passés pel cap deixar de pagar les pensions perquè ets català. Primer que va per número d'afiliació, no va per un número d'on vius ni de per codi postal. Perquè després Alemanya diria, bueno, doncs jo deixo de pagar les pensions a tots els espanyols que van venir a Alemanya. Comencem així, eh? Que no ho faran? No ho faran. Per tant, escolteu, no us deixeu enganyar. Segona cosa, i això sí que és veritat, si en comptes de pensar en la vostra pensió, penseu en la vostra filla o el vostre net, la independència urgeix. Perquè si d'alguna manera estan garantides les pensions i poder-les millorar, és amb el tema del fet que depenguem de nosaltres. I això ho diuen tots els números. Tots. Hi ha hagut un estudi que s'ha fet dels últims 15 anys, que vol dir època de molta bonança i època d'una greu crisi, la diferència entre el que paguem els catalans, que cotitzem, i el que cobren els pensionistes catalans. La diferència és que hi ha un superàvit de 25.000 milions d'euros. La mateixa operació feta a l'estat espanyol, el que cotitzen tots els espanyols i el que cobren els pensionistes espanyols, és un deute de 80.000 milions d'euros. I és lògic perquè a Catalunya hi ha molta més activitat econòmica. I les pensions van en funció de les cotitzacions
dels que hi ha. Per tant, el tema de les pensions, no. El tema de, per tant, no patiu. Jo només, quan parlem de la gent gran, només us vull fer un reconeixement a la gran tasca que feu i que les grans mobilitzacions, escolta, sou la gent gran la que esteu impulsant això i us nota que esteu empaltats d'allò que deia de l'actitud d'aquells valors que en comptes de caure en el desànim fa molts i molts anys vau aixecar aquest país i vau fer que gent de la meva generació poguéssim gaudir de tantes possibilitats. Però allò que deies de la gent que ha vingut a fora. Mireu, la gent que ha vingut a fora haurien de tenir més fàcil a l'hora de votar que els que hem nascut aquí. Jo a la vida no he hagut de prendre una decisió com ha hagut de prendre molta d'aquesta gent, que és la decisió més difícil que s'ha de prendre a la vida. Em sembla que també és el mateix cas que el Joan. Jo vaig néixer a Parets, del Vallès, i tinc la sort que m'he casat i segueixo visquent a Parets del Vallès, tota la vida. El Joan em sembla que va néixer a Cornellà i viu a Cornellà. Hi ha moltíssima gent que han hagut de prendre la decisió més important de la seva vida, que és deixar la teva terra per anar a un altre lloc. A buscar què? Millors expectatives, millor progrés per tu i pels que venen. El país ara haurà de prendre una decisió molt difícil. Aquesta gent ja ho ha fet a nivell individual. Jo no. Ja ho ha fet. I el Paco Candel, amb aquell llibre seu dels altres catalans que deia, diu, vam deixar lo dolent cert per anar a lo bo incert. I les expectatives aquelles, jo crec que es van cobrir amb excés de dir, vaig a buscar més progrés, que no vol dir renunciar a la teva terra, però de dir, jo marxo de la meva terra per anar a un altre lloc, en aquest cas a Catalunya, per buscar millors expectatives. Aquestes expectatives, en el seu cas, en l'infinita majoria de la gent es van cobrir per ells i pels seus fills. I ara ja no s'estan cobrint pels seus nets. I què cal fer? Doncs cal fer tornar a prendre una decisió, no individual, sinó en aquest cas col·lectiva, de tots. L'important no és d'on vens, l'important és a on anem. I ara tots haurem de prendre una decisió d'aquestes. I per tant, jo crec que en aquests termes són les persones que poden entendre més que davant d'una situació de dificultat és fer el pas per anar a buscar més expectatives. Per tant, no és la gent nova que ha vingut, la gent que ha vingut de fora a Catalunya que ha de prendre aquesta decisió com els hi podem explicar, sinó que jo sempre dic el mateix. Són ells que ens han d'explicar a nosaltres que no ens en hem de temorir a prendre una decisió complicada com la que ells van prendre i van poder acertar en aquest cas. Tu m'ho podràs explicar molt millor que no pas jo, que visc on t'he nascut. Tu em podràs dir, escolta, no t'ha de fer por que per viure millor a vegades s'han de prendre decisions doncs, importants, transcendents i que per tant és més important anar a buscar el bo que resignar-te a lo dolent. I això és el que nosaltres hem d'explicar. I aquí no es tracta dels que han vingut i no els que han vingut. Escolta, sabeu que aquest país tots som un, som el mateix poble. L'altre dia m'ho deien, diu, escolta, català de pura cepa és aquell que dels quatre avis en té dos que no són nascuts a Catalunya, que és la realitat del país, vull dir que és això. Per tant, no entrem en aquest joc tampoc de les distincions, sinó que aquest país mai ho ha fet. Tots els que vivim aquí, portem 400 anys o portem 15 dies, doncs anem el mateix. Fixeu-vos la diferència amb l'estat espanyol. L'estat espanyol fan, allò, ahir ho van dir-ho, eh? L'estat espanyol regula la llei d'estrangeria. A Catalunya fem la llei d'acollida. És molt diferent, eh? És molt diferent. I ja està, jo deixo aquí. Per tant, escolteu, cap complexa i passo la paraula a... No, en tot cas, sí que cal recordar que l'1 d'octubre no podran votar els menors de 18 anys. Bé, també els més grans recordareu que el 15 de juny de l'any 1977 només van poder votar els majors de 21 anys i que després en les següents ja van poder votar els menors, els de majors de 18 anys, no? Bé, estem obligats a fer el referèndum atenent les recomanacions europees de la Comissió de Venècia, estem obligats a fer el referèndum de la manera més semblant a l'última contesa electoral o les últimes conteses electorals. Raó per la qual els catalans que ara no tenen la nacionalitat espanyola tampoc no podran votar. Però bé, us dic això perquè atenent més o menys la pregunta del moderador, dir-vos, recordar-vos, que en el moment zero, en el moment zero, en el moment de fer néixer el nou estat,
de fer néixer la República, tots haurem de ser pares i mares fundacionals. Vol dir que tota persona que trepitgi terra catalana, es digui Puiggròs, es digui Fernández o es digui Rajà, tots, en el moment zero, tots pares i mares fundacionals de la República. Això és com el Far West. Recordeu aquelles pel·lícules del Far West que hi havia carreres de caravanes i el primer que arribava clavava l'estaca i deia això és meu? Doncs ve a ser semblant. És a dir, quina és la condició per esdevenir nacional català? Doncs trepitjar terra catalana en el moment fundacional. Això és molt important. Després haurem de tenir lleis d'estrangeria, ben segur. En direm lleis d'acollida perquè seran progressistes. Estic segur que seran progressistes. Però és evident que també haurem de legislar. Haurem de legislar i encarar tot allò que significa el fet immigratori en un món tan injust com el món en què vivim, en què tres quartes parts de la població està condemnada a viure en condicions indignes. De manera que la República Catalana, encara que sigui petitona, tampoc no podrem creure que no estem obligats a contribuir a la millora del món. Vol dir que siguem petits no voldrà dir que puguem escapolir-nos de les nostres responsabilitats. I la millor manera serà tenir polítiques socials i també en tot allò que afecta a l'acollida de refugiats o tot allò que afecta a la immigració, tenir lleis progressistes. Però en tot cas, ha de quedar clar que en el moment zero, tots pares i mares fundacionals de la República portem a Catalunya pocs mesos o moltes generacions. Crec que això és bàsic. I demanar disculpes. Sí, demanar disculpes. Perquè en aquest referèndum, els catalans que encara no tenen la nacionalitat espanyola i tampoc la catalana, de fet la catalana no la té ningú, demanar disculpes i que entenguin que és la penyora que hem de pagar, però que en les eleccions constituents, és a dir, en les eleccions que convocarem després del referèndum, si el guanyem, per tal que es constitueixi un nou Parlament que tingui com a funció debatre i aprovar la Constitució de la República, ja podran votar. Bé, de la mateixa manera que, repeteixo, l'any 77, doncs els menors de 21 anys tampoc van poder votar. Sobre la qüestió de la gent gran, bé, això potser ens ho poden explicar millor els que estan al Parlament, però el dilluns o el dimarts, quan es presenta la llei de desconnexió, també hi ha algun element precisament per fer veure aquests pensionistes que realment això de la independència no és que els deixarà igual que estan, sinó que segurament les pensions en aquesta nova república tindran el lloc que es mereixen. Poden donar més detalls, ha sortit alguna cosa a la premsa sobre la... i apareix a la llei de desconnexió sobre l'indexació de les pensions amb el cost de vida, és a dir, que no ens augmentin un 0,25% cada any, sinó que si hi ha un IPC del 3%, la pensió augmenti un 3%. Però més enllà d'això, sí que és important, quan parlàveu dels nous catalans, està molt vinculat amb una qüestió que des de la CUP fa molt de temps que insistim i que entenem que és un dels aspectes que s'ha deixat més fins a última hora i que s'hi hauria de treballar i molt, que és el procés constituent. Perquè els que ja som independentistes, aquests anirem a votar el dia 1, ho tenim clar, el dia 1 d'octubre anirem a votar. Però hi ha un sector de població molt important, que és segurament la que pot marcar la diferència perquè hi hagi una victòria important, incontestable, del sí. Són sectors que no són independentistes per una qüestió identitària, d'origen, nacional, sinó que són gent que potser ni tenen pensat a dia d'avui anar a votar l'1 d'octubre i que bàsicament els convencerem precisament per tot això que es comentava. És a dir, amb aquesta futura república tindrem més hospitals, tindrem més metges per habitant, tindrem millors escoles, tindrem pensions més elevades, l'estat del benestar estarà en unes condicions més òptimes que les que tenim ara.
I fins ara, els discursos que estem fent és amb la República estarem millor. Però no passem d'aquí. Segurament amb això serà difícil que puguem convèncer aquesta gent. Per tant, els haurem d'explicar com serem millor. Què contindrà aquesta Constitució? Tindrem un sistema fiscal més progressiu? Aquells que més tenen pagaran més impostos? Es redistribuirà millor la riquesa? Fotrem la gent fora de casa seva quan no puguin pagar la hipoteca? És a dir, els partits que estem defensant el sí, en aquesta campanya fins l'1 d'octubre, l'element fonamental en el que hem d'incidir i el que hem d'explicar a la gent i el que la gent també organitzada hem de fer proselitisme en el millor sentit de la paraula, és en explicar-los tot això. Com serà aquesta nova Constitució? No només dir que en farem una el 2 d'octubre, això està molt bé, però és que volem convèncer gent que volem que voti sí a la independència precisament per allò que farem el dia 2 d'octubre, per aquest procés constituent. Hem de començar a apuntar a l'horitzó de com serà aquesta nova Catalunya. No només dir que tenim el dret a l'autodeterminació, que això ho tenim molt clar tots els que estem aquí, però el que volem és sumar més gent. I sumar més gent que potser això de que tenim el dret a la independència està molt bé, però tenim pors, tenim incerteses, l'Estat està jugant molt brut, per tant, volem que ens convenceu amb arguments respecte a la qualitat de vida que tindrem. Aquest nou Estat ens garantirà millor qualitat de vida, tindrem millors salaris. Tot això és important que s'expliqui i segurament en aquesta campanya haurà de ser l'eix fonamental. Anar a tocar aquells sectors d'indecisos, aquells sectors... Aquí al Baix Penedès, de fet, a les eleccions del 27 de setembre, tots vam veure que no és precisament que l'independentisme aquí estigui en la millor forma. Jo vinc de Calafell, on estem en una situació similar, i bàsicament en els sectors que hem de treballar són en aquests, els independentistes, que ja estem convençuts, ja ho estem, i anirem a votar l'1 d'octubre encara que d'aquí fins l'1 d'octubre no passés res. Per tant, els que hem d'enfocar-nos sobretot és aquests sectors de població. I respecte al tema de les pensions, també comentava el Turull i m'agradaria fer una puntualització perquè crec que és important i no hem d'acomodar-nos amb el discurs simple de la independència. Ell parlava de, també per matisar una mica i entenc que més enllà d'una visió unitària també hi ha d'haver confrontació d'arguments, parlava de les pensions apel·lant al dèficit fiscal en les pensions, és a dir, una sèrie de cotitzacions que se'n van a Madrid i que no tornen, no? Una sèrie de milions que nosaltres aportem i que després no reben els nostres pensionistes, però que és extrapolable al dèficit fiscal normal que coneixem. 10, 12, 15 mil milions d'euros que els catalans generem i que se'ls queda a Madrid i no tornen. Això és cert. Però no és menys cert que el que hauríem de mirar no és els milions que es queda a Madrid només, sinó que el que hauríem de mirar i en el que us hauríem d'emmirallar és com viuen aquells països i aquelles regions d'Europa i del món que generen una mateixa riquesa que nosaltres, tenen uns millors hospitals. Tenen més metges, tenen més escoles, tenen millors pensions, tenen uns serveis socials i de dependència millors. Quan mirem això, ens n'adonem que el dèficit fiscal, això que se'n va a Madrid i no torna, només explica un 30% del nostre dèficit social, d'aquesta diferència que tenim respecte al que fan aquests territoris que tenen la mateixa riquesa que nosaltres, però que tenen un millor estat del benestar, tenen uns millors serveis públics. La pregunta que ens hem de fer és, i l'altre 70%, on es queda? On va parar? A què es deu? Doncs es deu a les pròpies polítiques que s'han estat fent a Catalunya durant els últims 30 anys. Per tant, en el procés constituent, quan debatem aquesta Constitució, no només haurem de dir, home, estem molt millor perquè no tenim l'Estat espanyol, no tenim un Estat que ens roba, que ens esquilma, que ens sostreu recursos que després no ens retorna, sinó també, bé, potser, a part d'aquests diners que ja tenim, haurem de plantejar-nos un sistema fiscal més redistributiu, que aquelles rendes amb més recursos, aquells capitals que se'n van a cotitzar per paraïsos fiscals cotitzin el país, que aquella gent amb menys recursos no se'ls condemni al voral de la història, que aquesta gent se'ls ajudi. Per tant, és una corresponsabilitat. No només es tracta d'alliberar-nos del llast de l'Estat espanyol, sinó també de fer feina a casa que tindrem en el futur i alguna de la qual no hem fet tampoc en el passat. I m'agradaria apuntar una altra qüestió que també és important i és que no només es tracta dels menors de 18 anys, sinó que també un altre tema que està pendent i que seria interessant que es resolés i que a les properes setmanes poguéssim veure que s'ha fet feina al respecte és el vot exterior. És una qüestió molt poc clara. Tenim més de 200.000 catalans que no viuen aquí i que a dia d'avui no tenen garantit encara el vot. Per tant, serà molt important que aquesta gent s'instrumenti en mecanismes perquè puguin exercir des d'arreu del món on estiguin vivint ara el dret a votar el dia del referèndum, més tenint en compte que tots sabem que aquest és un vot majoritàriament independentista. Per tant, haurem de fer tot allò que sigui possible perquè puguin exercir aquest dret. Gràcies. En Jordi Turull em demana escassos segons per complementar una cosa i en Xema, que té molt a dir, sobretot el tema de pensions, i acaba d'afegir. No, jo només per dir una cosa, el del vot dels estrangers dimarts
dimarts ho explicarem perfectament. Només diu una cosa, ho dic perquè a vegades anem dient coses. Mai més de 20.000 catalans a l'exterior han votat, eh? Mai, mai. Vull dir, això dels 200.000 catalans que hi ha a l'exterior, cuidado, eh? Ho dic perquè tampoc nosaltres caiguem en un relat dels 200.000 catalans que hi ha a l'exterior. Avui poder sí, perquè n'hi ha molts que estan a fora per causes circumstancials, però que segueixen empadronats al seu poble, no estan empadronats en el, en, com si visquessin sempre a l'estranger, ho dic perquè no posats a més pedres, però que el vot internacional és un tema molt important, com deies tu, tens tota la raó. I després deixa'm fer-te una precisió, ho dic perquè a vegades ho anem dient, jo encara vull conèixer algun català que hagi estat hospitalitzat sense pagar, perquè és molt difícil a l'estranger, i que m'hagi dit que el sistema sanitari fora és millor que el sistema sanitari català. Ho sento molt, ho vull dir aquí. Tothom que l'ingressen a fora de Catalunya, el primer que demana és dir jo vull tornar a Catalunya i que em tinguin en un hospital català. Ho sento de que nosaltres col·laborem a destrossar el nostre sistema sanitari. No hi passo per aquí. Ja va haver-hi algú que va intentar, les vamos a destrozar el sistema sanitari. Tothom que conec que l'han ingressat en un hospital de fora, a part de que ha hagut de posar la targeta Visa per endavant, com fan els del seu país, tothom demana de dir, escolti, porti'm a la sanitat catalana, porti'm a la sanitat catalana. Això és una altra cosa, això és una altra cosa, però estàvem parlant de l'atenció sanitària, estàvem parlant de l'atenció sanitària. Ho dic perquè no ens destrossem més del que nosaltres mateixos tenim, però hi haurà una diferència. Ho dic perquè, fixeu-vos que el dèficit fiscal, sabeu què vol dir el dèficit fiscal? Que ens podem gastar el doble, no una mica més, el doble del que ara ens gastem conjuntament, tot el que ens gastem en sanitat, 8.500 milions d'euros, ensenyament, 6.000 milions d'euros, i totes les polítiques de benestar social, que són 3.000 euros. Sabeu el que podria ser per nosaltres, pels treballadors públics, que ens poguéssim gastar, no una mica més, si depenguéssim de nosaltres, el doble del que ara ens estem gastant? Doncs això és el que volia nosaltres precisar. Bueno, por favor, vamos a ver, yo estoy jubilado, por lo tanto cobro una jubilación, una pensión. No estoy de acuerdo contigo, Jordi, de que el PP no las vaya a tocar. Tengo mis muchos reparos, a pesar de que sea un contrato entre el Estado y los cotizantes, como es un contrato, a cambio de que cuando te jubiles te pagarán. También el PP prometía en 2011 que mantendría el poder adquisitivo de las pensiones, de que no las tocaría. Ya lo hemos visto lo que ha hecho, ha reformado las pensiones, se ha comido el IPC, lo ha reducido a un 0,25 anual, por lo tanto las promesas y los contratos firmados con el PP, yo los pongo en duda, lo siento mucho, pero es así. Pero es que además los que hayáis leído el periódico de hoy, casualmente hoy sale en el periódico, de que la Unión Europea acaba de aplicar el 13.º recorte de pensiones a Grecia, 13.º. Y eso es mucho. Y se lo está aplicando la Unión Europea por la simple razón de que Grecia está en la quiebra. ¿Y cómo está España en estos momentos? Está en situación técnica de quiebra. Por lo tanto, las pensiones de España, me temo, que lo siento mucho, vayan a ir por el mismo camino que las griegas. Por lo tanto, la única esperanza que como jubilado tengo es ir a una Cataluña que sí las puede garantizar y cuyo gobierno sí que ya ha acordado de que se mantendrá el IPC en las pensiones, es decir, sí que se seguirá manteniendo el poder adquisitivo y por lo tanto yo la quiero cobrar de una Cataluña como país independiente porque la economía se lo permitirá pagarlas y no hacer los destrozos que ha pasado puliéndose un fondo de pensiones que no se podía tocar hasta 2020, que no se podía tocar más del 3% anual del importe de las pensiones y cada año en los presupuestos del Estado español aparecía una línea saltándose la ley que se firmó en el año 95, etcétera, etcétera. Por lo tanto, en cuanto a pensiones, y ahora no me voy a extender, podríamos hablar, y si queréis un día quedamos para hablar exclusivamente de pensiones y de números y cómo está planificada la nueva Cataluña, etcétera, etcétera, yo doy charlas de pensiones, voy. Si no recuerdo mal, el día 6 estaré en Vilafranca del Penedès hablando de pensiones, pero vamos a dejar el tema simplemente eso, de que hoy el periódico publica la 13.º recorte de las pensiones de Grecia. En cuanto a una pregunta que había de qué razones para votar sí, vamos a ver, es que es muy complicada la pregunta, decía, a ver si el Jordi nos habla de una de las 100 motivos.
Yo en algún momento me he puesto a agrupar los distintos motivos y me salen como 7 u 8 grupos de motivos, no motivos, grupos de motivos. Empezando por razones históricas, siguiendo por razones lingüísticas, por razones sentimentales, por razones familiares, por razones económicas, por razones culturales, por razones sociales. Y en cada uno de esos podríamos abrir y ir poniendo un montón de motivos. Por lo tanto, para mí no hay ni uno, ni dos, ni tres, ni 10 motivos. Lo que pasa es que alguien tendrá todos los motivos, otros los tendremos una parte, otros tendrán uno solo, pero hay uno importante para todos, que es el bolsillo. Ese nos afecta absolutamente a todos, aunque pasemos de razones culturales, aunque pasemos de razones históricas, siempre alguien va a tener algún motivo para votar la independencia. El tema dona per molt. Bueno, sí, me había dejado el tema de los inmigrantes. Yo soy un inmigrante. Yo no soy hijo de inmigrantes. En mi familia he sido yo. Mis hijos sí que ya son charnegos. No habrá problema, van a votar independencia, lo tienen clarísimo, por supuesto. Y además su padre ya se ha encargado de educarlos en el amor a Cataluña y una serie de cosas. Pero que sí que es cierto que esas oleadas de inmigrantes que vinimos, muchos no están por la independencia. Muchos están porque yo soy español, me considero de España y por lo tanto, por lo menos, como decía Iván, ¿no? Iván, hace un rato, por lo menos que puedan votar no. Que es lo que es la democracia, que todo el mundo tenga derecho a votar. Pero sí, lo que sí que es cierto es que desde las asociaciones de la sociedad civil, ANC, Omnium y Súmate, sobre todo Súmate, nos estamos dirigiendo a esa población que ahora ya además tiene una cierta edad, porque fueron inmigrantes de los años 60, 70, para intentar explicarles la conveniencia de que primero vayan a votar, pero segundo vayan a votar, sí, lógicamente, porque es su futuro. Y hay un dicho que yo ya he colgado, incluso a los que me siguen en redes sociales lo habré visto. Si tus padres vinieron a Cataluña, hicieron 1000 kilómetros y te sientes orgulloso de ellos, ¿por qué tus hijos van a tener que hacer 2000 kilómetros para irse a otro país? Por lo tanto, si tú sientes orgulloso de que tus padres vinieron aquí, haz lo posible para que tus hijos sigan en este país. Penseu que no podem eternitzar aquesta trobada. En farem 20 minutets més de xerrada. Faré una petita cascada de preguntes tot al voltant d'aquell dia famós, de l'endemà, i possiblement haurem de congregar amb aquesta gent o companys d'ells a que passat l'1 d'octubre ens vinguin a explicar com hem d'estructurar el nou país. Però com veig que majoritàriament les preguntes encara són d'inquietud pel futur imminent i quasi, quasi per acabar, perquè es pot allargar molt, però que toquin, deixo anar una petita cascadeta de preguntes al respecte. És a dir, què hi ha previst per a aquells pobles on l'Ajuntament no cedeixi els espais per votar? Què passarà amb els pactes que hi ha de determinats partits amb determinats municipis o d'altres àmbits amb partits unionistes? Tinc por sobre com serà aquest procés de desconnexió amb Espanya. Qui obligarà l'Estat espanyol a dialogar? I si no vol dialogar, després? I si hem de fer una DUI, una declaració unilateral d'independència? O l'última, amb un 51% en tindrem prou? Clar, sé que són molt variades. Que triïn o destriïn o que juntin el que puguin al respecte. Perquè l'inquietud és molt gran. A partir d'aquí endavant a veure com fan l'entramat. Qui vol començar? Algú que vulgui... Sí? Vinga, en Xema, que... És igual, vamos a ver. Seguimos con las inquietudes, los reparos, los miedos... No, eso es lo que hemos de dejar de banda. Hasta ahora el gobierno lo ha hecho perfectamente, y si hubiera que poner una nota, sería una nota muy alta,
vamos a dejarle en sus manos qué pasará con los municipios donde el alcalde no preste locales. ¿Y qué pasará? A mí no me preocupa absolutamente nada de todo eso, en absoluto. Porque si hasta ahora lo han hecho bien, ¿por qué no van a seguir haciéndolo bien? ¿Qué pasará el día 2? Como decía Jordi hace un momento, el que esté tenga un puesto de trabajo irá y trabajará exactamente igual. Y todo lo demás ya se encargará el gobierno, el govern, no el gobierno, el gobierno lo tenemos a 600 kilómetros, el govern, de aplicar las medidas correspondientes. Que si sale 51, bueno, y se ha dicho 50 más un voto es independencia, ya es de ser así, es un referéndum y no hay porcentajes mínimos para nada, solamente uno gana y otro pierde. Recordar que Islandia declaró la independencia con el 44% de votos favorables. ¿Y alguien está poniendo en duda a Islandia en estos momentos? ¿Por qué hemos de tener tanto reparo? Tenemos unos profesionales de la política que son los encargados de hacer las cosas y de que en el municipio que no presten un local los alcaldes porque están totalmente contrarios, bueno, ya será la Generalitat del gobierno el que se encargará de que haya locales, de que se pueda votar en condiciones. Se ha repetido hasta la saciedad de que será un referéndum bien planificado, bien realizado y, por supuesto, con reconocimiento internacional. Y si España se niega a sentarse a negociar, peor para ellos, así de claro. Hay dos armas muy fuertes, pero muy fuertes, en poder de Cataluña. Uno es la deuda pública española, que si en estos momentos ya no puede pagar los intereses, no la deuda, los intereses de la deuda, los famosos 36.000 millones anuales de intereses, si se va a Cataluña, esa deuda está a nombre del Reino de España, no de la República Catalana. Pero es que además la deuda que tiene Cataluña, mucha viene del FLA, es decir, es también de Madrid, con lo cual, si no reconocen, Cataluña no se podrá sentar a negociar ni deuda pública, ni devolución del FLA, ni nada por el estilo. Con lo cual, ya se encargará Europa, porque la deuda española la tienen mucha bancos alemanes, o el Fondo Monetario Internacional o el Banco Central Europeo, ya se encargarán ellos de obligar a España a sentarlo. Si no se sentaran, mejor para Cataluña. Seríamos el país del mundo con menor deuda pública de todo el universo. Así de claro. Y se la comerían todo el gobierno de España, que tan chulín se ha puesto y tanto miedo ha querido crear, pero todo lo que están haciendo ahora de miedo es porque ellos están acobardados, porque saben que lo tienen perdido. Y por eso están actuando como actúan. Y a nosotros no les ha de dar miedo y hemos de dejar que el gobierno actúe, repito, por enésima vez, lo ha hecho muy bien y por lo tanto va a seguir haciéndolo bien y el martes nos van a explicar a todos y nos van a poner encima de la mesa aquello que llevamos meses queriendo saber. Y se va a hacer público. Y en Madrid va a temblar, por supuesto que va a temblar. Y va a temblar porque si no se sienta a negociar, al día siguiente tienen que declarar la quiebra del Estado español. Así de claro. Pero es que esa quiebra no será una declaración y ya está. Serán los recortes que vendrán detrás. Y repito, hace un momento hablaba de los recortes de Grecia. Grecia lleva 5 paquetes de recortes. A España se los aplicarán de golpe. Y España terminará viendo una revolución muy grande. Y tendrá la culpa el PSOE y el PP, porque en estos momentos gobierna uno apoyado por el otro. Pero es que han sido los dos que han llevado a España a la ruina, los dos que no han reconocido, sí, ahora hablaban de reconocer cómo era nacionalidad cultural y que además algún alto cargo lo ha puesto en Twitter, o reconocemos como entidad o como nación cultural a cambio de que no vaya a ir de España. Ese es el miedo que tienen, que nos vayamos, porque saben que en estos momentos ya lo tienen perdido y a cambio nación cultural. Pero si en el momento que votemos lo ganamos, vamos a ser nación cultural, nación política, nación económica, nación de todos los estilos. ¿Por qué nos vienen ahora con tonterías? Que si se va a declarar una DUI, claro, lógico, si ganamos el referéndum habrá que ir a una DUI porque tendrá que ser unilateral. A nosotros nos acusan de unilaterales. Y la declaración de la guerra a Irak, ¿quién la decidió? ¿Votasteis alguno? ¿En el rescate bancario votasteis alguno? ¿En extirpar o acabar con el fondo de pensiones votasteis alguno? O sea, lo han hecho de forma unilateral y ahora nos acusan a nosotros. ¿Qué pasa? ¿Que están viendo la paja en el ojo ajeno y no ven la viga en el suyo?
son ellos los que están actuando de forma unilateral y los que han obligado a Cataluña a actuar de forma unilateral. No porque Cataluña haya querido, sino porque ellos han obligado. Y eso hay que tenerlo muy claro. Paso, Iván. Seguint el fil del que comentava el Xema, els col·legis no hem de tenir por. És a dir, els municipis que decideixin no cedir les seves escoles o els seus equipaments municipals per ser col·legis electorals, la Generalitat té suficient patrimoni escampat pel territori com per poder suplir aquests espais. Tanmateix, sí que és interessant que tants municipis com sigui possible cedeixin aquests equipaments. A dia d'avui, en principi, tots els governs municipals que estan composats per forces independentistes tenim clar que cediran els col·legis. Després tenim el dubte d'un ajuntament molt important com és el de Barcelona. Un 20% de la població viu allà i és l'únic que han de fer. Ja no els demanem que s'aclareixin, que ens diguin si estan pel sí, pel no, si aquest referèndum és només un procés participatiu, si és vinculant, només els demanem que ens cedeixin els equipaments municipals. I entenem que ho acabaran fent perquè, si no, la divisió que es crearia en el si de les esquerres catalanes si finalment Barcelona no cedeix als col·legis seria suficientment important i que s'oblidin després, com a mínim per part nostra, però suposo que també parlo en nom d'Esquerra, d'anar a merdejar pactes si no han sigut capaços de fer una cosa tan senzilla com aquesta. Però per un costat. Respecte al procés de desconnexió, qui ho obligarà a l'Estat? Doncs l'obligarà la resta dels estats. Si nosaltres tenim determinació i ens mantenim estoics, celebrem el referèndum, el guanyem i anem a la comunitat internacional a presentar aquests resultats, que seran els propis estats, a mesura que ens vagin reconeixent, els que forçaran a l'estat espanyol a prendre determinades determinacions, fins i tot els propis mercats. És a dir, l'estat espanyol no s'aïllarà en una bombolla senzillament per no reconèixer-nos com a estat. Per tant, en els propers mesos, si som capaços de ser exitosos en aquest referèndum, això no serà una qüestió de dies, el dia 2 no ens reconeixerà segurament l'estat espanyol, però és igual, és a dir, nosaltres el que hem de buscar són aliances internacionals de països que a poc els anirem presentant aquest procés d'escrupulosa democràcia i participació cívica i ciutadana per tal que ens reconeguin. I aquí, lligat amb el tema de la participació, no hem de caure en els seus paranys, no ens hem de fixar una participació mínima, això és el que recomanen tots els estàndards internacionals, però sí que hem de tenir present una cosa, que per pura qualitat democràtica d'aquest país, hem d'aconseguir ser els màxims possibles a les urnes el dia 1 d'octubre. Per comptar-nos de veritat, per comptar-nos tants com sigui possible i després, perquè quants més siguem a les urnes, més fàcil ens serà que tots aquests estats ens reconeguin. I respecte a la DUI, amb això ja acabo, una declaració unilateral d'independència també vindrà el dia 2, no? Però anem molt en compte amb el tema de la declaració unilateral sense referèndum abans. És a dir, si l'estat espanyol ens inhabilita el govern en ple, consellers i president, ens suspèn tots els decrets, ens aplica l'article 155, ens suspèn l'autonomia. Home, llavors segurament haurem de fer una declaració unilateral d'independència i anar a explicar-la fora. Però, com a mínim per part de la CUP, el que no ens valdrà, i això d'estar molt ben estudiat i hi ha hagut temps per fer-ho, és que ens inhabilitin un conseller, ens suspenguin dos decrets, ens impedeixin fer això i fem una declaració unilateral. No, nosaltres no ho acceptarem, primer, perquè això ja està estudiat, perquè darrere de cada conseller hi ha d'haver un conseller de reposició, darrere del president hi ha d'haver un president de reposició per si l'inhabiliten, i segon, perquè ningú fora ens compraria una declaració així. Per tant, si l'Estat actua molt severament, l'única opció serà una declaració unilateral sense referèndum. Però si, com és molt previsible, l'Estat el que mantindrà és un pols amb nosaltres, aplicant microrepressions, ara et foto per aquí, ara t'inhabilito un conseller, ara porto això al Tribunal Constitucional, tot això ja està estudiat. I ens hem de mantenir ferms. I no hem de fer ni un pas enrere. Si a la primera de canvi cedim i apel·lem a la declaració unilateral, això serà paper mullat. Per tant, no hi ha pla B, només un pla que és fer el referèndum el 10 d'octubre. Bé, en tot cas, anirem fent o que ens trobem. Perquè és evident... És evident que només sabem que l'Estat espanyol, que l'administració espanyola no ha optat, per desgràcia, per la via de la negociació i que ha optat per la resposta autoritària. Resposta autoritària de la qual no en sabem l'abast.
podria passar que a casa nostra tornés a haver-hi presos polítics? Podria passar. Podria passar. Podria passar que inhabilitessin el govern de Catalunya, que fins i tot intentessin empresonar, perquè l'acusació de malversament de béns públics, segons el Codi Penal, ja comporta presó. Podria passar, podria passar. Jo recordo, perdoneu que parli de mi, que en el debat d'investidura, un dels dos debats d'investidura al Rajoy, li vaig dir, vostè és un insensat, perquè si vostès ens tanquen al Parlament de Catalunya, el convocarem a Montserrat. Clar, això pot ser metafòric, oi? Però voleu dir que... És a dir, només sabem que ells han optat per la resposta autoritària. Vol dir que no en coneixem l'abast. Vol dir que anirem fent pel que ens trobem. I és possible que hàgim de fer una cosa o una cosa semblant. Què és el més important? Que mantinguem l'esperit d'unitat. Però no només de cara al mes d'octubre. Penseu que anant bé les coses haurem de superar tres tanques. Primera tanca. L'1 d'octubre, que hi hagi força participació i que guanyi el sí. Després haurem de guanyar les eleccions de caràcter constituent. Vol dir que si guanya el sí i convoquem eleccions constituents per tal de conformar un Parlament en el qual es debati i s'aprovi la Constitució, els partits independentistes haurem de tenir cura de tenir majoria parlamentària, perquè si no la tinguéssim, no hi hauria prou diputats per fer aprovar la Constitució. I després encara haurem de superar l'última i la tercera tanca, que és guanyar el referèndum de la Constitució. I si volem fer una Constitució que només s'escrigui amb tinta vermella, potser hi haurà una part important de la població que dirà, home, aquesta Constitució és massa, massa, massa esquerrana. I si algun català creu que la Constitució de la República l'escriurem amb tinta blava, també s'equivoca. Vol dir que haurem d'arribar a grans pactes nacionals per tal que la majoria dels catalans se sentin atrets, motivats, a anar a votar sí al referèndum de la Constitució. Vol dir que haurem de ser molt curosos, justament perquè les repúbliques, els estats, no ens ho posaran fàcil. Qualsevol estat, davant de l'aparició d'un nou estat, sempre ho veu com un trasbals. Vol dir que haurem de ser molt curosos amb els procediments, demostrar que nosaltres som independents perquè hem estat perseverants durant molts anys i perquè, a més, hem fet les coses molt ben fetes. Vol dir que si hi ha algun menja capellans, com ara jo, si hi ha algun menja capellans que creu que la República serà laïcista, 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 potser s'equivoca. Potser haurem de fer una República laica. Però si hi ha algú que creu que la República ha de ser aconfessional, potser haurà de reconèixer que el segle XXI exigeix una República laica. Esquerra, com a tots els partits, hi ha un debat. La República ha de tenir un exèrcit petitó però convencional o no ha de tenir exèrcit? Doncs escolteu, les bufetades que hi ha a Esquerra. Perquè hi ha qui creu que cal tenir un exèrcit petitó, però un exèrcit de debò. Hi ha gent que creu que no hem de tenir exèrcit, doncs potser haurem de pactar una milícia republicana. Us dic que haurem de casar els interessos dels pagesos del Segrià amb els arrossaires del Delta. Haurem de fer un gran pacte sobre quin tipus d'energia, si volem energia nuclear o no. Vol dir que en els propers mesos haurem de mantenir la unitat, ser capaços de fer néixer el màxim nombre possible de ciutadans de Catalunya des del sí, fer néixer el nou país. Vol dir que unitat, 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 ara perquè estem acumulant forces, però en el període fundacional de la República també haurem de ser capaços d'entendre'ns. I aquesta praxi que estem fent ara,
Jo poso molt en valor que partits tan diferents fem l'esforç perquè la societat també ens ha empès a fer-ho i ens vigila sortosament. Crec que també servirà per als primers mesos del procés constituent, que estem d'acord que millor si fos fet des de baix, no des de dalt. Molt bé. Dos coses. Una, en tot cas, de puntualització, allò que dèiem de la participació i si el tant per cent, ja s'ha dit, doncs hi tabalem, no posem tants per cent, seria posar-ho massa fàcil al boicot. De cara als observadors internacionals, el que és bàsic i amb el que està treballant molt el govern en un referèndum és que tothom, cadascú de vostès, sàpiga on ha d'anar a votar. És a dir, que tothom se senti convocat. Això és el bàsic. El 9 de novembre van haver-hi molts problemes i la gent va anar consultant pel seu compte on havia d'anar a votar. En el cas d'un referèndum, tots vostès ho han de tenir molt clar on aniran a votar, que és allò de la targeta censal, etc. Tot això ja s'explicarà. La garantia de que un referèndum tothom se senti cridat és que tothom sàpiga on ha d'anar a votar i amb això fa temps que s'hi treballi, per tant, allò, no perdem el temps. No entrem en una escalada de coeficients perquè és, com s'ha dit, a nivell internacional posar-ho massa fàcil. I segon, lligant amb el que es deia fins ara, escolteu, no caiguem en el sorlat. Tinguem molta confiança en aquest país. Aquest país té un potencial. Algú diu que l'Estat espanyol no se sentarà a negociar? Mireu, jo sóc dels que penso, això que diuen si quedarem fora d'Europa o no quedarem fora d'Europa, jo sóc dels que penso que l'Estat espanyol serà el primer que de genolls demanarà que ens quedem a Europa. Hem de tenir més confiança. Ells creen un relat, unes mentides que se les acaben creient. Jo sempre poso com a anècdota una emissora estatal que em va entrevistar i em va preguntar i a mi em va sortir així com espontani, però és la mentalitat que tenen en ells, no? I me recordo que em va dir, però a ustedes con la independencia, diu, ¿no les da miedo quedar aislados? I jo dic, ¿aislados? ¿Y por dónde van a salir ustedes? No, és que arriba un moment que es creuen les seves pròpies mentides. Escolteu, han sortit les dades del 2016. El pes de la riquesa de Catalunya respecte a l'Estat ha pujat com mai. Som el 20% de la riquesa de l'Estat. Vol dir que si som independents, l'Estat espanyol perd el 20% de la riquesa. Som el 26% de les exportacions. Som la regió mediterrània, la regió europea, amb més inversió estrangera productiva que arriba a Catalunya. Tenim el port més important de la Mediterrània, però és que en tenim dos de ports. En tema d'innovació, en tema de recerca científica, com que no va per criteris poblacionals ni territorials, rebem d'Europa, el conjunt de l'Estat, el 65%, que és el que dona el valor afegit a la nostra economia. Nosaltres hem de patir per la independència de Catalunya. Nosaltres. I a més estem acostumats a fer tot això amb que som a l'únic lloc del món, perquè ho hem estudiat i hem donat la volta al món, tot això, aquest pes econòmic que tenim, aquest dinamisme que tenim, tot això ho hem fet amb un estat que se'ns queda cada any el 8% de la nostra riquesa, que no existeix enlloc al món. Perquè al Parlament vam fer una comissió d'estudi que vam donar la volta al món, des del Parlament, vull dir, agafant informació de tot arreu, i enlloc es passa del 4% de la riquesa que tu generes, els famosos 15.000 milions d'euros. Us imagineu, sense aquesta motxilla que és l'Estat espanyol, el que aquest país seria capaç de fer? O que les seves universitats, tot el seu model de governança, depengués de nosaltres, tot el tema de les beques depengués de nosaltres, el corredor mediterrani, que si aneu amb un curs de P3 i pregunteu a un nen de P3 per on passa el corredor mediterrani i el nen de P3 et dirà pel Mediterrani i resulta que l'Estat espanyol és l'únic. Us imagineu quin país podíem ser? Abans hem anat a fer una visita al monestir. Escolteu, jo sempre quan vaig a un debat amb aquesta gent que defensa la unitat d'Espanya, els dic, dieu-me una inversió, una, i això el Joan pot demanar testimoni que fa molts anys que és diputat a Madrid, una inversió que sense que l'hagin demanat els catalans s'hagi llevat un govern espanyol i hagi dit, mira, no m'ho han demanat els catalans, però això els anirà molt bé pel seu dinamisme econòmic en els catalans. Una, perquè totes les que han fet és a base d'emprenyar, emprenyar, ja veieu com estan penjades les que deuen. Una, l'última inversió que s'ha fet a Catalunya, que no hem demanat als catalans, és la Via Augusta. I sabeu de què va? L'última, i la van fer els romans. L'última. Vosaltres creieu... No. I ningú m'ho ha desmentit. Vosaltres creieu que depenent de nosaltres i nosaltres anem de patir, ai, si l'Estat espanyol no vol negociar,
si vindran de genolls a negociar el dia que nosaltres proclamem independència. Perquè nosaltres el que volem, i es deia abans, és un win-win. Nosaltres no volem dir marxem i aquí us deixem. No volem fer això. Nosaltres el que volem és fer-ho de manera acordada. I les separacions, si poden ser de manera acordada, molt millor. Però que no es pensin perquè ells no volen negociar, que nosaltres diem, ai, mira, no volen negociar, no marxem. No, no, ja vindreu. Ja vindreu perquè, escolteu, el món confia en nosaltres. I fixeu-vos, ells confonen una cosa. Confonen tenir el món i la raó a favor amb tenir el món i la raó a favor. I no és el mateix. No és el mateix. No és el mateix. I fixeu-vos que aquesta setmana el New York Times, el Financial Times, la Fundació de la Merkel, etc, etc, tothom al món està veient. De dir, escolta, estat espanyol, sisplau, us veu arribar a ser capaços de sentar-vos a negociar molt de les armes, senteu-vos a negociar molt de les urnes, perquè si no hi teniu molt a perdre. Per tant, escolteu, confiança en nosaltres mateixos i no caiguem en el subrelat. Nosaltres a la nostra i l'1 d'octubre serà un èxit i el que ens espera, com diu el Lluís Llach, perdoneu que defensi doncs una frase de el Lluís Llach, que és un diputat de Junts pel Sí, però que fa referència a un poema del Martí Pol, el que ens espera a partir de l'octubre és un futur lluminós. Moltes gràcies. Aquesta sobretaula estic segur que podria ser més llarga que la del dia de Nadal, però enteneu que són persones que necessiten espaiar el seu cervell, pensar, seguir pensant pel país que farem, necessiten reposar una mica. Estan còmodes, crec que estan còmodes, que han estat ben acollits, que donaria permís, que els farem tornar, sigui com a turistes o com a portadors de noves idees pel nou país. I l'arròs bo, és cert, he digut. A partir d'aquí, us ho agraïm, per suposat que hàgiu estat aquí i vist una tensió, una fermesa en escoltar tots els arguments, els hi farem un petit obsequi. No els volem allargar més, estic segur que allargarien. Sí, en Ramon, no, hi estava pensant. Amb en Ramon, però abans de que en Ramon ens faci unes paraules de tancament, i no ho penso dir jo, amb en Pere Martí, d'una manera molt frívola, Pere, t'ho faig dir tu, què hem de fer el dia 1 d'octubre? Perquè no recordo què m'has dit al matí. Hola, bona tarda. Fa pocs dies que vaig llegir un article del germà Bel, que va estar aquí no fa gaire temps, i en l'article estava enfadat perquè tothom li preguntava que en volem saber moltes coses, tothom vol saber moltes coses, i ell diu que tot no es pot dir perquè heu de pensar que estem en guerra amb Espanya. I llavors em va dir, diu, penseu de que els polítics del Parlament de Catalunya estem donant la cara cada dia enfront del govern d'Espanya. Diu, el dia 1 d'octubre, vosaltres, la ciutadania, tots, a 7:45, davant dels col·legis electorals, per evitar de que els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil o qui sigui, vingui a buscar les urnes. Sobretot, nosaltres ens juguem la cara cada dia. Diu, però vosaltres, el dia 1 d'octubre, a 7:45, davant de tots els col·legis electorals de Catalunya. I aquest article el publicava un diari digital i em va venir a les mans i em va agradar moltíssim i penso que és una bona reflexió per tots els que sou aquí avui i per tota la gent que pensa en el sí el dia 1 d'octubre. És més. Bé, molt, molt breu moment. L'ANC de Sant Oliva es va proposar abans de que hi hagués el referèndum de poder tenir doncs, aquí els representants del Parlament de Catalunya perquè ens poguessin explicar de primera mà tot el que estan fent i el que estan lluitant per construir el nou país. Bé, som conscients i marxem amb una sensació molt positiva de que veiem que hi ha una unió d'actuació molt ferma i molt decidida per aconseguir l'objectiu. L'objectiu, evidentment, no és fàcil. Som conscients que s'esteu jugant la cara
que s'estem jugant moltes coses, però el que sí que és molt cert, és ben cert, és que som també molt conscients de que darrere teniu un poble que us apoya i que aquesta era la idea de la IDC de Santa Oliva, d'apropar-vos a vosaltres i que a més tinguéssim una resposta com la que hem tingut avui amb el poble de Santa Oliva. Us haig de dir que hem hagut de limitar, perdoneu, i comarca, Santa Oliva i comarca, que hi ha una representació de la comarca molt important, del Vendrell una representació molt important, tenim un representant de l'ANC del secretariat aquí enllaçat també que ens ha vingut a veure i a escoltar-vos a vosaltres. Però el que és molt important, el que és molt important i crec que hem de transmetre amb aquesta gent que han vingut amb aquesta il·lusió és que amb l'escalf de la gent, que suposo que el noteu, i el vostre saber fer, que també heu demostrat, que som imparables. I a partir d'aquí som imparables i aconseguirem el que ens proposem. Gràcies. Sembla ser... Bé, aquí hi ha un tancament oficial, i farem uns obsequis. Algú volia dir alguna cosa més, jefe? Cortito, cortito, eh? Y si no pagan las pensiones, Cataluña puede no pagar tanto por ciento España, porque Cataluña no debe a Europa nada. No debe nada. Y si no debe nada, entonces vendrán de rodillas aquí a pedirle a los catalanes para que paguen, porque no van a pagar las pensiones a los españoles. Pero aquí, si España no paga las pensiones a los catalanes, España, los catalanes no van a pagar la deuda, porque no debe la deuda esto. No debe nada. Val, perfecte. Moltes gràcies. Sembla ser que algú més volia dir alguna cosa. Miquel, sisplau, molt concentrat. Bona tarda a tots. Abans que res, donar les gràcies a l'ANC pels actes que aneu convocant i referent faré un petit comentari de tots els que heu intervingut. Chema, eres muy grande, tío. Español es aquel que no puede ser otra cosa. Esta frase me la guardo y la haré servir. Por otra parte, te agradecería que las charlas que das sobre las pensiones, que por favor le hicieras en la otra parte de nuestro municipio, que es donde verdaderamente se puede hacer un trabajo en aquella gente que no está convencida para ir a votar lo que tiene que votar. Ràpidament, sí, Miquel, sí. Ràpidament, sisplau. També queda clar per part del Jordi que Catalunya és un país que regulem la llei d'acollida i no la d'estrangeria. Aquesta també és una gran diferència entre l'estat, el que és Catalunya amb Espanya. Amb l'Ivan, Ivan, ha quedat demostrat que tots els polítics que tenim al Parlament han ficat per damunt de tot el país. Recanvis en tenim. Tenim el Mas, l'OMS, la Irene Rigau, no ha quedat cap conselleria sense recanvi. I esperem que per molt que imputin o vulguin fer el que vulguin fer des d'Espanya cap a Madrid, al revés, de Madrid cap a Espanya, els recanvis els tenim i, per cert, tots a l'alçada, tots. L'últim, Miquel, Joan, sisplau. Ens agradaria molt a Santa Oliva que acabessis el teu acte amb la teva famosa frase de que algú ho havia de dir. Això hem de dir als altres, en tot cas. Avui hem dit forces coses, forces interessants. Crec que l'agraïment ja és més que suficient. Res més. Hem fet aquest petit afegit perquè realment era aquesta sobretaula que us havíem dit. Gràcies per tot. Els hi fem uns obsequis que fan referència a la història d'aquí, d'aquesta comarca una mica deixada de la mà de Déu, que esperem que algun dia vinguin i que vegin encara una mica més de tot el que tenim amagat aquí, que tenim petits secrets. Res més, vull dir que moltes, moltes gràcies. Ens seguim veient, seguim lluitant pel mateix i ànims per tots. Tots els llocs que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims els que mai podrem ja oblidar i els recent.
incorpora't dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. L'ocens es munt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empeny els engranatges, ser fortes i valents i endavant les àngels. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les àngels. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Ben peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. Sants es muny, el somni ven ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empenyo els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant, que arriba el gran moment d'empenyo els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valents.